Hola a tots i a totes, benvinguts a un nou vídeo al canal. Avui parlo en català perquè tenim una estrena d'un gegant i una bèstia que m'he comprat avui a la casa dels entremesos. La bèstia és un regal del meu viatge de Setmana Santa i el gegant me l'he comprat amb els meus diners. A veure, som-hi! Primer va el gegant, som-hi! Perdoneu si tinc una mica de tos, ho sento. Proseguim amb el vídeo. I ara veurem quina és la bèstia. Com veieu, l'Olímpic i la Cucafera de Tortosa
les dues figures de festa que m'he comprat avui. Espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem al proper vídeo del canal. Fins aviat!